Bona vesprada. No anem a gastar el micro, perquè Abel diu que té bona veu i ell ho farà plantar. Sentiu de darrere bé? Sí. Bé, vos presente a Abel Soler, doctorat en Filologia Catalana i en Història i autor del llibre que anem a presentar. Abel és un personatge curiós. Ell es defineix com a emprendedor, però emprendedor que ha sigut el descobridor de l'autor del Curial de Güelfa, Iñigo Dávalos. Una faena immensa. No sé, una cara, si vol contar-me alguna cosa, mos ho contarà, però bé, no. I sembla que tot el món, tots els investigadors estan... N'hi ha prou consens. I a part d'això, doncs és un especialista en el segle d'or de les lletres valencianes i té publicats desenes de llibres sobre història local, comarcal, geografia, art, patrimoni, tradicions, artesania, etnografia, turisme i de la geografia de l'àmbit valencià. Per tant, és com una enciclopèdia simpàtica, no? És una persona doncs, en molts àmbits que treballa i sembla que el que li agrada és diversificar a tots els àmbits d'estudi. Bueno, el llibre que va presentar-nos és El nom dels pobles valencians. El que fa és estudiar l'origen, el significat, a través d'entrades o fitxes ordenades alfabèticament per comarques. De quants pobles parlàvem antes del Silvio? Entre pobles, municipis i poblets i pedanies, 888. 542 municipis i 346 poblets o pedanies de tot el País Valencià, de nord a sud. Diu, cada entrada recull els testimonis escrits més antics del topònim. És a dir, se'n va a la història i busca el nom més antic i a partir d'ahir va acabar amb detalls històrics sobre l'origen cultural i la fundació del poble o del nucli de la població, si era una vila romana, si era una alqueria andalusina, si era una vila nova feudal. I a més, busca altres qüestions com les dates de denominació, quan apareixen en aquests primers noms i en quines dates, i una altra cosa que a mi sempre m'ha agradat, que és la etimologia. És a dir, el nom original o el nom en la primera llengua original, bé siga iber, bé siga llatí, amazic, que està molt bé, perquè hi ha molts pobles que diuen que són àrabs i no són àrabs, són amazics, i per tant, a partir d'ahir, jo crec que el que hi ha que fer és sentir a Bel i que mos conte tot el que crega. Un moment, que s'ha de comentar què vol dir amazics. Amazic és la llengua del nord d'Àsia. La llengua del nord d'Àsia. Dels berbers. Ara ho veurà. I en aquest farem una conversa a partir de les preguntes que podeu fer, faria el moderador, i com heu vist, us porta llibres, que si algú vol comprar-ne, i ell que els dedica. Molt bé, fantàstic. Moltes gràcies. Vale. Es deixa. Molt bé, doncs això, veieu el que és un llibre en pocs de mesos redactat i imprès i presentat, perquè doncs, pot presentar-lo des de principis d'octubre, però té un abans i un perquè, que és el que jo doncs, ja porto molts anys, doncs, ho ha dit Joan, fent tasca d'investigació, publicació i divulgació de moltíssims municipis valencians, de diferents comarques, així en aquesta zona potser relativament poc, però en zones doncs, entre el que és Calp i Morella, fent moltíssimes coses en moltes comarques, i conec bastants pobles i territoris i tal, i ja tens una base. Però a banda d'això, doncs, tens que tenir temps per a ajuntar tota aquesta informació, reunir-la, ordenar-la i tal, i donar-li forma de llibre. I això em ve a mi molt bé cada 4 anys fer una cosa d'estes perquè venen eleccions i es paralitza tot un mes abans o un mes després. Jo treballo normalment per administracions públiques, ajuntaments, comunitats, diputacions, etc. I també doncs, entitats privades, però més que res ajuntaments. I clar, és el que es paralitza tot, i doncs, aquests mesos que hi ha un poc de baixó de faena, què faig? Doncs per tornar-me a no ocorrir-me. Doncs,
era vespres d'estiu, em vaig dedicar a posar en Facebook noms de pobles, acompanyades de fotos i tal, diguent l'origen que tenia. I vaig, pues mira, que curiós, no sabia que Gandia volia dir això, o que Xàtiva venia de l'altre i tal. I em van dir, pues que no fas un llibre, perquè això estaria molt bé, un llibre de tots els pobles valencians i tal. I dic, pues mira, pensat i fet, doncs pues, són i fer les coses a voltes valencians, doncs vaig començar a recopilar tot el que tenia, més el que s'havia escrit ja, que és molt també, que és l'Onomàstica en Catalunya, que vosaltres coneixereu, que és un dels volums que estan en línia, en internet, d'informació sobre noms i partides de Catalunya, València i Balears. Després tenim també publicacions d'arabistes, com el Miquel de Palza de la Carta, el Maldar i la Dona, i altra gent, i deixebles, i també la catedràtica Carme Barceló de la Universitat de València, arabista, que és topònims àrabs. Hi havia molt treball, llibres de pobles valencians que venen de l'àrab, llavors hi havia molta cosa a treballar. Emili Casanova, catedràtic de Filologia Catalana en València, també fa col·loquis, congressos, ara també els fa a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, on cada un va i del seu poble pues, diu la toponímia, o d'on ve el nom del poble, o d'on ven les partides aquestes, les altres. Però clar, tota aquesta informació va acumulant-se i va en les prestatgeries de les universitats, i només els que anem a aquests certàmens, entre cometes, de savis i tal, pues, ho llegim, ho llegim, ho comuniquem, ho escoltem, però no li arriba a la gent. No hi ha cap manual, no hi ha coses de divulgació que arriben al personal que diuen, jo saber, castalla, des de quan existeix, què vol dir i per què, i com s'escrivia antigament i tal, no? Pues, això és el que faig jo, no només escriure-ho, sinó ara presentar-ho per multitud de pobles, per ficar en moltes poblacions, i tenir una mica de feedback, de retorn d'aquesta informació, a veure també si hi ha que corregir alguna cosa, ja que rectifico, perquè sempre tots no som perfectes, no ho sabem tot, evidentment. I quan passen, potser, 5 anys, no ho sé, que tinguem més informació, més correccions i més dades sobre molts noms, d'això són especialment dubtosos, per exemple, el Coi, és un gran enigma no, de nom, poder-ho perfeccionar, poder-ho millorar, i així és com avança la ciència, però també les humanitats, les ciències humanístiques, no? Que a vegades plantegen hipòtesis que no estan corroborades i doncs, ha vist un document nou i aporta nova llum i parlem de la hipòtesi B o de... Hem arribat ja a la solució perquè ens ha sigut un document àrab, no? Que ens diu el nom àrab de Penàguila, que no és Penàguila. I així de tot, no? El que tenim com a resultat és producte doncs, això, del que estem ara fent un poc de divulgació, del que estem comentant de la matèria i tal. Tenim així el que és la filologia, una disciplina, una branca que es diu l'onomàstica, que estudia els noms de lloc i de persona. Dins de l'onomàstica tenim la toponímia. Topos, segons que és tòpic, per exemple, és lloc en grec, i estudia la toponímia, els noms de lloc, els noms incorporats a la terra, que no estan incorporats, són etiquetes que compartim com a comunitats barrans, no? Doncs Castalla és un nom actual. Però aquests noms, com us ha dit Joan, tenen una etimologia, un significat original, una altra llengua normalment, que no és el valencià, que és valencià és l'ambit un poc de rebot ja en el segle XIII, i això s'estudia i es diu l'etimologia. Però també tenen un motiu, una raó de ser, perquè es diu Castalla i no es diu Terrateig, aquest poble, i Terrateig perquè es diu Terrateig, és a dir, que un motiu hi haurà, una raó semàntica. I després tenen una evolució fonètica. El del motiu s'entén com si ens imaginem que som una tribu que arriba a una vall buida i comencen els pastors de la tribu, ja ve tot, a dir, mira, a veure, quan anem per les ovelles per allà dalt, les cabres, per la muntanya aquella, anem a posar-hi nom a tot. Aquella cova com li posem? I pues, aquí està alta, la cova alta. No és que ho fa amb la cama, creieu que la toponímia era molt complicat en aquella època. Doncs pues bé, la cova alta. I després passem al joc del telefonet, que anem passant de generació en generació, ja no de persona en persona. La cova alta, la cova alta. I dius, ai, però la cova alta, ja ens han mitjat una lletra, no? O cadira, ja diu caïra. No t'ha dit caïra, doncs per què dius caïra, no? Pues, això passa en els fills, en els nets, en les generacions, i van perdent-se lletres, i n'hi ha toponis molt compactes ja, que és la Repera, per exemple, en Cogullada, en la Ribera, un poble que es diu Cogullada, poble que creixen, doncs s'escriu així, i es diria així en algun temps, però després va començar a dir-se doncs, com a escoltar, Cogullà, no? Però després la gent va dir, Cogullà, Caullà, i és per mitjà, i ara Caullà, Cullà, i n'hi ha que diu Cullà, ja, i dic, home, es menjarem totes les lletres que deu ser poble. Entonces, això passa en alguns toponis més que altres, alguns es conserven tal qual, i no, però alguns sí. Per exemple, això és l'evolució fonètica de moltes llengües que tenim a l'economia, no? Ja mitjar-nos coses. Però també estan els estrats lingüístics. La llengua és una arqueologia, té capes, té estrats. L'arqueologia, els arqueòlegs troben una Coca-Cola en un bancal i diuen
estrat superficial segle XX-XXI, perquè qualsevol cosa no n'hi havia, per tant, això és el que és el marcador cronològic, no? Escalem més avall, trobem segle XVIII, medieval, romans, ibers, bronze, no? En el fons, no? Els estrats. Pues així tenim tots els estrats també lingüístics que han anat acumulant-se, però distribuïts mesclats en el territori, és quan fa un puzzle, perquè el territori pues, doncs, té ondulacions, però és superfície tot. I per tant, tenim el de fora d'art a trobar el totònic. Els més antics, que és la, la llengua ibèrica, és la més antiga que es documenta, els ibers escrivien en caràcters fenicis o grecs, per tant podem llegir-ho perquè aquestes llengües són conegudes, però no podem traduir-ho alegrement perquè no tenim un vocabulari o diccionari, ni tenim tampoc textos bilingües extensos que ens possibiliten, a vegades hi ha una moneda i posa Saitami per un costat i Saitami en llengua ibèrica per l'altre, que és xàtil, el nom de xàtil en ibèric, no? I podem deduir un poquet de canal i tal, comparant-ho amb la llengua del costat, igual que el valencià i l'italià es pareixen, doncs el basc i el fonèticament i en alguna cosa de lèxic es pareixien a l'ibèric, no? Perquè el nostre ibèric, el septentrional, anava des de si mateix fins als Pirineus. I a partir dels Pirineus, perquè l'hivern també tenia dialectes, enllaçava un poquet en el basc que es parlava en l'altra part del Pirineu i en Gascunya, que és Bascònia, per romans, per la terra dels bascos. Després van emigrar al País Basc i van colonitzar. Però abans, el lloc original, doncs el basc ens ajuda a alguna cosa d'ibèric, però és l'única pista que tenim. En canvi, el llatí sí que és fàcil, els romans venen amb el llatí, Valentia, apareix a Valentia, no? És fàcil d'interpretar. I quan venen ja els visigots, continuen amb el llatí, però cau tot això en mans dels àrabs, que els àrabs venen de l'Orient i d'Aràbia, però clar, en venen pocs, perquè vindre en camell des d'allí està molt lluny. En canvi, una pastera berbera ben seguida, sí, a la platja de Miram. Per tant, és lògic que vingueren molts més amazics, que vol dir dels homes lliures, i els àrabs, quan van arribar i se'ls van trobar, per avisar-los, van dir, nosaltres som berbers bàrbars. Berber vol dir bàrbar, i diuen, no, berbers no, nosaltres som amazics. I clar, estaven les dues denominacions, pel mateix poble, uns berbers, berbers, estos estaven des dels Guanxes, que parlaven amazic, Tenerife, Teide, són topònims amazics, fins a quasi Egipte, no? Tot el nord d'Àfrica, tot el desert, Tuareg, per exemple, és una tribu berber, amaziga, i tenen una llengua que ha repercutit també a Sina, si venien i parlaven aquesta llengua, doncs trobaven una serra plena de coves, li posaven les coves, Enguera, i fa mil anys es deia Enguera, igual que ara, amazic i en valencià. Però els àrabs portaven la llengua de prestigi, així com el valencià i el castellà també estan en diferent situació en l'estat, doncs l'estat islàmic es regia per l'àrab, la moneda àrab, la llengua d'administració, de comerç, de la coiné, que parlaven tots els altres, els mateixos que parlaven el llatí mal parlat, els jueus, tots parlaven de l'àrab, perquè era la llengua de l'estat, però també la llengua de la religió, de la salvació i tal, era molt sagrada, aquesta llengua, la de l'Alcorà, la de Mahoma. Per tant, l'àrab acaben arabitzant-se tots els de l'Andalús i així quan mitjana primera ja parlen tots àrab, i la màgia s'ha perdut i s'han vingut successives onades de gent berber, doncs ha acabat amb la seva llengua perquè eren minories molt en zones on l'àrab ja imperava, no? Per tant, tenim molts topònims també, més encara que amazics, a diferència, àrabs. Però també tenim que hi ha un talló, conquesta feudal, passem a Europa, Jaume I, venen catalans a repoblar aquesta zona, alguns aragonesos també, navarresos, etc., anterior més, i es porten doncs, el valencià, que tot és Vilareal, Pobla, tal, són noms ja transparents en la nostra llengua. No? I Xestrat té també una superposició posterior, si els moriscos que vivien a l'horta de Doriola, la Vega Baja que diuen ells, resulta que se'n van, es expulsen al nord d'Àfrica el rei d'Espanya el 1609, pues, la repoblació la fan panotxos, llauradors de Múrcia, que parlen castellà, ja, i allò es mescla, hi ha un catalanisme, però la majoria en castellans. Per tant, això són els castellanistes i si fan un poble nou li posen Dolores en castellà. I més en l'època borbònica ja, que el castellà és la llengua oficial. Finalment tenim un altre estrat que superposa, que és l'anglofonia global, l'anglès, que sabeu que n'hi ha un procés últim que ha patit de colonització del litoral, sobretot, i fins i tot no sé si han arribat així a la Falla de Castalla, país per a estrangers, però són pobles nous, com si fos la pobla del Duc, que la fundació el primer, doncs funden una pobla d'organitzadors capitalistes, una colonització capitalista, portes gent del nord a viure, i és el mateix que la Falla del primer, si és la colonització, doncs, que diuen no sé, diuen turistes residentes o no sé quina història, que és un eufemisme, sabeu que és un eufemisme, no? Però això és una paraula que dius per tapar una altra cosa que no vols descobrir, no? Però bé, al final tenim el Thea Hills, el Hamm Springs, tot nom, si li poses nom de tenda de roba o de Tom de Simpson, Springfield,
pues ho veus millor que si pones castanya, no? I així no funciona però la toponímia també comercial. Com evolucionen en 2.500 anys els noms? Pues tenim un exemple, per exemple, en Alacant. Alacant, ve d'orient la cosa. Els fenicis funden Cartago, en Nord d'Àfrica, en l'actual Tunis, i clar, els cartaginesos i els fenicis parlaven la llengua fenicopúnica. Els cartaginesos eren púnics, el sinònim de cartaginès, i el fenicopúnic el porten així també quan funden pues, colònies, com la que hi havia en el Tossal de Marises d'Alacant, que és un jaciment, que podeu visitar, arqueològic, que estava, no estava al mateix Alacant, sinó al costat prop, i allí funden pues, la Ciutadella Blanca, però la seva llengua es perd i no saben tenir cròniques, no saben com es diuen la seva llengua. Sí que sabem que els grecs ho traduïen en els mapes i tot, però la meva companyia, per Acradeuque, el Castell Blanc, la Ciutadella Blanca. Venen els romans i ho traduïen també pel mateix nom, Castrum Album, Castell Blanc. Després funden una ciutat, Lucentum, que també és blanca, resplendent, molt blanca. I es pronuncia Lucentum, en llatí clàssic. I clar, quan venen els visigots s'interessen molt per la meseta de Toledo, però si venen poc, l'aigua fugien de l'àvia. A les hores del mar. El que fan els bizantins és aprofitar el buit i aprofitar-se tota la costa, que els interessava més a ells, els mariners, i venen de Grècia en grec i ho traduixen per Lucenton. En canvi, la gent d'ací, del terreny, no diria Lucenton, que és molt, això, molt rei molt fit per a les coses de soldats bizantins, sinó que deien Lucento, segurament. Perquè Lucentum, la derivació que donaven els romans de l'Àndalus, igual que en italià, Luque, Luce, es diu en italià, doncs donaria Lucento també, quan Lucent, paregut. Però això per això no és cert, que en llatí mal parlat, perquè els àrabs no ho aprenen de la gent d'ací, dels aborígens, que parlen en llatí mal parlat, sinó dels mariners grecs, bizantins i tal, les coses van llevar mig imperi. Per tant, aprenen Lucento, Lucento, són Alacant. I a Alacant estem quan venen ací i s'apoderen i tal, al cap de les generacions, li posen, com el ball del Gemesí, el Musafes, la manera de posar l'Islam, a Alacant. I els Alfonso el Sàvio, que segur que hi ha ahí una vinguda, no? Que és Alfonso el Sàvio i tal, conquereix Alacant, en castella, i els castellans ho sentien Alacant, Alacant, Alacant o Alicant, ho sentien tancat, perquè els castellans sempre ho senten tot per això, tancat, Alicant, Alicante, i els catalans que va portar Jaume II, que es van, li van llevar els castellans a la camp, precisament, doncs jo pronunciem com és paregut a l'àrab, no? Però, com diuen que on hi ha sempre queda, fixeu-vos que si tirem darrere tenim l'euque, l'uquento, l'uquento, l'acant, alecant, l'acant, sempre queda doncs, els vocals, els consonants, una pista de com era un nom original, no? Va evolucionant, però no tant. I ara fem una volta per la Mariola, per la Falla de Castalla, tots els pobles, deixaré la falla al final, així no vull aguantar més del final, i el número de castanya. I començarem per pegar una volta per Bocairent. Bocairent, no sé si heu sentit parlar de l'expressió valenciana, el boc expiatori, en castellà és el chivo expiatorio, no? Això sí, el chivo. Chivo és el animal que portaven a la carnisseria per matar-lo, doncs el boc el portaven a la boqueria, o sigui, a la boqueria. Sí. Allí no estava la carnisseria principal de Barcelona, no? La boucherie en francès, el boc en francès, boucher, un bucari en llatí, el bucus era això, el boc, la peça de carn i tal. I el bucari era el carnisser. Per tant, i els end són, el bucairen, un vinyen, un gent, tots els end són acabats en la descendència llatina anus, ana, que vol dir la terra de fulanito, la terra de mimento, són nom, no? Doncs així seria un pago o praedio bucarianum, és a dir, la finca del carnisser, seria bucairen, és a dir, allò seria un latifundi d'algun carnisser important, ric, que tindria pues, les pastures de Mariola per ell. No? Aleshores, aquest carnisser segurament abastaria xat i abastaria perquè els àrabs dient encara riu de Bocar, que Bocar és Bocar, era abreviat, era un arabisat, el riu del Pau Clar, que després es diria Clariano, que va del Bocar, del Pau Clar, és una falsa etimologia, una etimologia popular, va de Bocairem, Ondinyent i Xàtiva. I el mateix de l'Idrisí, que és un geògraf, diu Xàtiva passa el riu de Bocar, Ondinyent també. Per tant, tenim dos noms derivats del Bucari oeste, que és Bucairen, i tal, que es van avisar Bucairen. S'escrivia Bucairan en àrab, perquè els àrabs només tenen la U, la A i la I com a vocals, però això és una pronúncia poètica, alcorànica, molt sofisticada. Ningú dia Bucairan, diem Bucairen. O sigui, la vocalització habitual en àrab és Bucairen. Igual que la T és l'afegit ja del català, de com valent, fent, dent, que no sé si conserveu la pronúncia de les tres finals. Sí, sí. Sí. Perquè en la zona d'Ontinyent ja diuen Ontinyent, pont, i en compte de pont... Pont.
Així perdeu la tella. Sí, sí, no, jo la tendència a perdre. En el vell es conserva bastant, però està perdent també. El tinyent i ballar a la zona de contesa i esperta. Depèn de les generacions també. Sí, sí, depèn de les generacions. Els vells es passen el concert de més. Doncs bé, Banyeres de Mariola. Banyeres de Mariola apareix a nivell alemany un biògraf de savis àrabs d'Onda, com Hammam Villar. Hammam vol dir el hammam, el que això turístic també, que és un bany de turcos, de bar, total. I Villar és Villar, el nom de Villar. Doncs això estava en terme de Villar i era on anava a viure l'aristocràcia, la gent més d'això, perquè hi havia allà uns aristòcrates, una gent molt esmenyotatiu i tal, segons aquest autor, anirien a prendre's banys allí. Hi ha una torre que es diu la Font Bona, igual la Font Bona ni aprofitem l'aigua per això, perquè l'aigua de Bona l'aprofitem per a banyar, això tenia propietats. I el Hammam Villar, este, pues, també estava a Serrella, un despoblat també a prop, ho van traduir com foren fent els catalans als banys romans, es diuen aigües, o es diuen caldes, no? Caldes de Malavella, caldes de Montbui, o banyeres, o banyuls, o banyoles, o tasses, o sigui, les zones de bany, tot era bany, banyeres també. I per tant, doncs, van dir això, Hammam, banyeres. Les banyeres que tenia i tal. La traducció va ser directa, en seguida, i el de Mariola és de 1993. I ho van posar com a pel·le que naixera d'altres pobles i també de banyeres. Beneixama, anem als Beni o Bene, la documentació antiga apareix com a Beni, Benishamer o Benishamen. Benishamer, Benishamen, però Benishamer després, és el del telefonet este que diguem, no? I Benishamer, o Benishar, Benishar en final, segurament manifesten una D, que això la pronúncia valenciana no existeix, una D al final, o R o N, Benishamer, seria, en una D, en fa, diguéssim, Benishamer, seria el nom original, que vol dir els fills de l'Etern i l'Absolut. És un nom, fills de l'Etern i l'Absolut, vol dir, és un nom propi, és un dels noms, dels 99 noms del Déu, d'Alà. Alà té 99 noms, el savi, el bonico, el preciós, tot és Alà, no? La llum, el resplendor, tot el bonic. Això és 99 noms, està este, el Samer, i deu de ser un gentilici, al meu pare, religiós, de conversos, és a dir, que adoptem aquest nom per ser fidels a Alà, com si fos els servidors de l'Altíssim, no? Us hem dit com a traducció. I això ho sabem perquè està la Canyà enfront i la Canyà ens dona la pista del nom d'enfront, perquè en època islàmica, o en el segle XIII, abans de dir-se la Canyà després, es deia Benissamayó. Benissamayó és Benissamadilló, seria els de Beneixama, els Beneixamuts. És a dir, que un poble es deia Beneixama, els comerços, i l'altre dia els de Beneixama. I encara conserven la serra del Samalló, que és el Samalló d'això, és Beneixamuts, la serra que tenen darrere. Però el nom és la Canyà, que la Canyà és, doncs això, un fondo fèrtil i tal, com sabeu, també té el sentit ramader, però sí, en aquesta zona té el sentit de terra bona per a conrear, és una fondeta plana, no? I per això la Canyada, això és... També això passa en altres pobles, això és doblets. Per exemple, en Faura, al costat, en un poble que es diu, Faura està en Cana de Pedre, Benifairó. Doncs abans es deia Benifauron, i Benifauron són els faurons, són els de Faura. L'on, això és un plural àrab. Per tant, els de Faura van fundar el poble del costat, els Benifauron, o sigui, els que venien de Faura, els Benifauron. I després tenim a Iacor, en la zona de Xàtiva, al costat de Canals, que està des Benicoron, que Iacor es deia Icor, i els Icoró, estos van fundar, el poble del costat també. Per tant, això es veu que era comú. Aixòs tres exemples serveixen un poc per exemplificar-ho. En el cas de la Canyà, era una pedania que es va separar de Villar i es va integrar en Beneixama en 1795. Però després va ser municipi, 1836-43, juntament amb Camp de Mirra. O sigui, hi havia hagut canvis de municipi en aquesta zona. En el 43 ja es separen i cada un posa el seu terme. La Canyada. Veus Benissamayú, que està d'enfront, la serra que porta el nom dels Benissamuts. La serra dels Benissamuts i ara. El Campet, el Camp de Mirra, sabeu que allà es fa el tractat d'Al-Misran, que seria la pronunciada ara, Al-Misran. Al-Misran és el nom que tenia també Al-Miserà, en S sonora. Nosaltres la S sonora la pronunciem.
conscients, saben diferenciar-ho. Ja veus el Mizran, no? El Mizran apareix en la documentació antiga a Xina. I això vol dir, en àrab, el Mizra vol dir el sembrat, el lloc sembrat, el camp sembrat, el camp. Això ho han traduït també. Això què vol dir en àrab? El camp, el paper, el real. I ho han traduït directament. Però a vegades teníem, hi ha diferents al Mizra, i alguns es veu que tenien algun sentit religiós, perquè hi ha un ensenyament del profeta Mahoma que diu que la terra habitada pels homes és com un sembrat per a Allah, que Allah sembra i la llavor, després de la llavor les persones són les persones, creixen en la fe, es desenvolupen i tal, i quan ja són ja maurats i estan en la fe d'això, doncs el cega se la porta al cel. I el que no el pateix ja i en xava perquè no està passegant. Entonces, això del sembrat té també un sentit el millor religiós. Després tenim Villena, que sempre s'ha dit, i ho veig correcte del tot, l'etimologia que proposen és d'allí del poble, és el dit i tota la gent, del cognom romà que estava present en aquesta zona, Bellius, que era geminada, Belliana, Vila Belliana, una vila important, perquè hi havia una vila important allí, en termes i de tot, en el segle I i el V, 500 anys de vila li donem per a quedar-se un nom, no? Hi havia altres assentaments, però com aquesta cap, no? És la gran vila que és la que donaria nom al terme. I això s'avisa com Villena, que és com apareix escrit en els textos àrabs de no sé quants geògrafs de nous, perquè era famosa, i també en la història de Roderici, que és la història del campeador en la crònica llatina, que apareix com a Belliana, Anna, Enna, hi havia una variació ahí de segons que ho pronunciara o com ho entengueren els cristians, ho dient d'una manera o d'altra. Això es despobla en el segle V, n'hi ha una època de despoblament al terme de Villena, però els reocupen els musulmans en el segle X. Fan el castell de Salvatierra i un poblet allà al baix, que el poblet creix molt ja en l'època d'Almohades, que són d'Almohades en el segle XII. Els Almohades fan un castell nou, la Talaia, a final del segle XII, una colonització d'Almohades, amb els millors veterans de l'exèrcit que va passar per ací, en 1172 en avant. I d'ahir pues, es queda la Medina, la ciutat de Villena, que és la pronunciació tradicional en B, valenciana, com Villeneta, que és Milleneta, que no ho descanvia. Conyato, conyato, Villena, Villena. És en B, i en la tradició valenciana escrita medieval apareix Isabel de Villena, Villena, no Villena. Per què en la B? Perquè els castellans sonava Villa, i Villa, ell no ve de la gran cara, ho diuen en P baixa, i es diuen, per a nosaltres és Villena, perquè és una pilla de Villena, i clar, però per als valencians és Villena, que de pillos està llena, que diuen els diners. Doncs bé, Villena. I ara, Villar. Villar, jo crec que sí que hi ha una etimologia popular. Les paretimologies o etimologies populars és quan et diuen, jo soc de Montaverner. I diu, per què és de Montaverner? Doncs perquè van a Jaume I i van donar un cop de vi molt bon a taverna i van dir, Montaverner. Això són etimologies populars. Doncs així sembla que hi ha una d'eixes. Jo per a mi, que sí que tenen raó, les dues propostes que hi ha en brega de Viar, d'aixa cosa l'han debatut allà des de fa segles, si era Apiare, que vol dir rus, buc de vella, Apiare, que podia ser, i si és Villar, que vol dir, com s'escrivia en àrab, els pous o les cisternes o el que sigui, no? Podia ser també, perquè Escolar, només si no ens ho diu, entre les cosetxes de Villar se lleva la palma la de Suniel Blanca, que era famosa per la mel. El que ocasionó a los doctos a creer que los romanos lo llamaron apiarium. Apiarium és una exageració. Seria la forma vulgar apiare, que és el que dona el llatí també, es testia en Itàlia també, aquesta forma en l'italià antic i tot, que vol dir això, el rus, el buc, en una caputxa, no? Perquè fa forma de caputxa al poble, i potser pues, si tenien mel i tenien la caputxa principal on vivien, pues, tot xapinyatge allí, pues, dirien la colmena en castellà que dius, no? Doncs això, l'aviari. Això jo crec que és la base. Però a partir d'ahir, com resulta que diu Escolano, diu, però el castell de Villar dispone de muchos aljibes dentro. I a millor, al fer molts aljubs en el castell de Villar, per vestir-se el poble i el castell i tot, doncs els aljubs, els Villar, els moros mateixos van fer per Montaverner, Montaverner, no? Que de Apiare van traure els pous. No és perquè hi hagi pous al terme, que n'hi ha un o dos per ahir pel camí, sinó que són cisternes que hi havia en el castell dels pous. I d'un nom llatí van passar a l'àrab, crec jo. O sigui que les dues etimologies, per a mi,
són vàlides, és a dir, que és una solució salomònica, li pregunto a mi, i són complementaris, són, perquè igual que nosaltres fem també tecnologies populars, les altres podríem fer-les, no? Vegeu la forma de caputxa, les caputxes que hi havia a l'antic. Encara hi havia, he vist també caputxes més baixetes, més paregudes de, dels berbers de Nord-Àfrica. Saix, que són les pronúncies medievals, antigues i morunes, els moros, tota la vida d'allí. Apareix així com a saix en dos X, o saix, o diferents maneres en època medieval. El Kimiari, un autor de àrab, que és l'únic que ho escriu en àrab, ho escriu com saix, no sé si pronunciar-ho, saix, que clar, això en valencià és impossible, no? Però això deuria vindre, evidentment, com està, és una cosa eloqüent, de saxo, en la penya, en llatí, la penya per antonomàsia, el poble de la penya, que en llatí tardà donaria saxo o saxo, la pronúncia d'ací, perquè si fem el sucre o xúquer, certa vixàtiva, fem doncs, el saxo, la O final sonava cacofònica i sempre la lleven els àrabs d'esta zona, doncs quedaria el saix, i si el saxo, saix. I sé que escriuen en ara. Per tant, és molt clar, igual que si Xixona també és la penya, també ho veurem, però jo veig molt clar. Petrer, doncs de penyes a pedres, també se n'anem poc, té la mateixa etimologia que Patraix en València, perquè Patraix era singular, era Petraer en el llibre repartiment, però hi havia dos, o més, crec que dos només. Petraer de dalt i Petraer de baix. Petraix, no? Però en aquest cas hi havia un, Petrer. I Petrer, sempre s'ha dit Petrer, el Petrario en època postadoromana, en aquí mal parlat, el Pedregat, l'escampar de pedres. I per què l'escampar de pedres? Pues perquè els moros, quan van arribar, van trobar això, que l'escampar d'ahir van tret, no? Tot un escampar de pedres, una vila romana impressionant, amb mosaics i de tot, i damunt van fer el poble, damunt del Pedregat i ser d'ahir, però no és que hi haguera una vila petrària que posen els arqueòlegs encara un dia, que és una vergonya, perquè això s'ho va treure de la mànega Enric Llobregat del 1975, un gran arqueòleg, però que ell volia donar importància a la vila, i no la taparen. Ell va dir en la premsa d'Alacant, hemos encontrado la villa que da nombre al pueblo, tal, Villa Petraria, no? Petraria és femení, no es pot donar Petrer, donaria Petrera o Petrera. Per tant, no encaixava filològicament, però també tampoc sabia filologia, el que volia salvar la vila i donar-li propaganda. Pues ho va fer bé en el 75, però es prendia en el segle XXI, per favor, si no. Anem als tòpics, diguem-li Petrario o Petrario, el que volies dir-li, però no masculí. Per això. Els àrabs escrivien, quan només tenien la I i no tenien la P, que els àrabs no tenen la P, la substituïssin per la més pròxima, la P, doncs escrivien Vitrir. Però Vitrir, pots escriure-ho, ho heu vist en Petrer, no es pronunciava Vitrir. Pronunciava Vitrir, algú molt pijo ja, doncs no ho sé, molt exageradament. El Vitrir és la transliteració àrab, perquè no tenia tres lletres per explicar-ho i per escriure-ho, de Petrer, tal qual, les ales dient Petrer, igual que, si no, els catalans que venen a colonitzar després no haurien sentit Vitrir, haurien dit Vitrir, no haurien dit Petrer, per lògica, no? És com Pego, que Pego s'escrivia Bagu, però perquè no existís la O, la A sí, ni la P, i per tant, li posaven la pa, o sigui, ni la E, o sigui, Pego era Bagu, però la gent dient Pego allí, els moros. La dinalitat dels romans, no? La pronúncia de la P, i la conservaven els topònims. Elda, aquesta també és més difícil perquè això és molt antic, antiquíssim, ibèric, i els ibers dirien Ello, en la geminada apareixen en dos L's, i després Elda manifesta que és una geminada ahir. I tenim unes geminades molt curioses perquè jo relaciono les ovelles i la llana i el trànsit que hi ha allí, les pastures que hi ha allí, i el trànsit d'un ramader que hi havia allí, les canyades, que era una zona estratègica de pas de transhumància. Perquè en Èuscar, en basc, tenim Ille, que vol dir la llana, i en amazic tenim Ulli, que vol dir l'ovella. Doncs Ulli, Ille, Ello, tot això deu de ser, a lo millor, una arrel que n'hi ha, pre-indoeuropea, pre-ibèrica, no? Que compartien tots, perquè és una cosa molt bàsica, tindre ovelles, i tindre el neolític, que era bàsic, que era importantíssim. De fet, era la font de la riquesa, la pecúnia, de pecúnia, de pecúnia, no? De ovella. I jo crec que ell ho vol dir això, el poble de les ovelles, la vall de les ovelles, o d'alguna manera les ovelles, no? Segur que hi ha un oppidum, una fortificació molt gran, el monestil, que diuen d'allí,
I la vila romana, en el segle XVI, pues, la vall també de Louisiana destaca per bons pastos per a ganados. I en l'època medieval també hi havia molts milers d'ovelles pasturant per allí, després estos apareixen. No? Aleshores, ixa Elo ibèrica, els romans funden baix en el pla, vora la via Augusta que passava per allí, la Mansio ad Elo. Mansio és un hostal. Ad Elo, el costat d'Elo, o sigui, prop d'Elo, ad Elo, de prop de. La Mansio ad Elo apareix en els itineraris que feien, en uns gots que feien, i en unes llistes de llocs que no havies de passar, com si era una guia d'un GPS de romans, no? D'aquella època, i apareix escrit això en molts llocs, perquè era important, i se menciona, i els bizantins allí edifiquen un temple ortodox en el monestir, després venen els visigots, el destrueixen i fan una seu episcopal, a l'església de Matene, l'hostal canvia del masculí al femení, apareix com Elloe o Edelle, Elle ja és Ella, ja és femení, és com per exemple Dianium Diania, Santa Vicentiva, diguem-nos Tàrraco, Tarracona, no? Es feminitzen tots els topònims en aquesta època. I este també, si abans era Adello, doncs ara és Adelle. I després apareix ja, doncs això, seria Ella, el que dirien els àrabs, no? Ella és la pronunciació i el que s'escriu el castillo de Ella en castellà antic i en valencià antic. Però els castellans tendien a pronunciar aquesta Ella, a perdre les geminades i a fer igual que Celda, que nosaltres diem Celda, ells diuen Celda, Celda, pues en Elda va passar el mateix, ells diuen Elda, nosaltres Elda. Però arriba un punt en què el valencià també tendeix a aquesta dissimilació de les dues Eldes i acaba sent Elda, en el segle XV. Això ho explica Brauli Montoya molt bé, totes les evolucions aquestes. I bueno, jo m'ha passat, com vegeu, en enviant 2.000 i pico notes a tota pàgina, en articles, en arqueòlegs, perquè t'has d'enviar un poc de tot. I això, doncs, bueno, tenim molt bé l'evolució de Elo, Ella, Elda. Són les tres etapes, no? Agost, digueu, per què posa ahir l'itinerari? Doncs perquè en les viles romanes, en els camins romans en general, hi havia estaciones, parades, hostals, ja us vam descansar, no sé, no un cafè perquè no existia, però altres coses, un vinet, a cada 14 milles, 20,7 quilòmetres, 14 milles. I justament agost està a 14 milles de Lucentum i a 14 milles d'Adello. Doncs és el camí, però anaven de Lucentum a Diter Augusto, al camí d'agost, que era la via Augusta. O sigui, que té el nom de la via Augusta agost, encara que no feia la via Augusta. Perquè era, però s'anava a la via Augusta, és un senyal de tràfic, agost, vol dir, per allà es va la via Augusta, no? Doncs era un poc una estació intermèdia. També de la Vila Joiosa, si feu en el Google la ruta a peu, veureu que vos traça per allà una ruta a Delo, que passa també per agost. Agost era el lloc on les ciutats importants d'aquesta zona, Aldón, Vila Joiosa i Lucentum, Alacant, es comunicaven a la via Augusta. Per tant, era el punt on tu ja estaves quasi a la via Augusta, 14 milles, l'última parada, no? I per tant s'ha conservat la via Augusta en agost, que no està a la via Augusta, perquè era per anar a la via Augusta, no? Com si diguem, la cordilla, a 14 milles de la via Augusta. Això és l'explicació un poc que li veig jo, no? Podem discrepar i tal, o diuen, doncs, és una senyoria medieval, depenia del terme de la camp, però el 1705 és quan se separa. I sabeu que hi havia uns esfins que pues, saludaven el pas d'estar segurs per allà, no? Per l'estat diagonal, això, amb aquestes esfinx famoses d'agost, per tant, hi ha un lloc de pas ahí, perquè si no, tu no poses unes esfinx si no és que hi ha un camí important, no? Ni una necròpolis més tard, doncs, perquè les vegin, no? Això ho fem totes les civilitzacions. Xixona, el llatí saxona, que és de Saxum, doncs la pedrota, la roca, la gran, la penya, on està el castell, no? La gran penya, la serra de la penya gran, que és on està Montferrat, aprofitant per fer el castell, seria un poc l'explicació, perquè apareix com a saxona, saxona, abans de ser saxona, tancat, era saxona o saxona, però bueno, llegit seria saxona o saxona, no? Seria la pronúncia antiga. Però al cap de dues generacions ja és saxona o saxona, ja comença a tancar-se, i això. Si saps com era, doncs saxona, la gran roca, la penya del castell. I la pronunciació, és com sàvia, sàvia, o sàtima, sàtima, la típica del dialecte romà que sí, i també ho va passar ara. La Torre de les Maçanes era una alqueria, en principi no existia, existia una alqueria en la falla de Cortes, que està en el terme allí, i la falla de Cortes era una alqueria del segle XI,
però en el segle XII, a finals i després ja amb el primer cas, en 1200, es van traslladar, van abandonar aquella i se'n van passar al solar del poble de la Torre de les Maçanes. I li van posar el nom a l'alqueria, segons una organització també al Moade, de Berbers, de Masics, perquè li van posar un nom a Masic, Iri. Iri vol dir el coll, el lloc on s'estretix una vall per entrar, no? Que és el parc de Torres Masanes, per entrar des d'un cul de sac, allà, no? Iri era el nom que li van més animat a lo que era el coll d'entrada a la falla de Torres Masanes. I allí van construir, i això és al Moade, una torre, i segurament la van construir entre tots, i eren berbers, perquè vegem escrit Torre de Massanes, de Massanes, Massanes, amb les Massanes, en valencià, quan va dir Jaume I, però això de Massanes deu de ser a Massana, que vol dir la cooperació, l'ajuda mútua. És a dir, una torre cooperativa, construïda entre tots, no? Una torre comunal. És un nom, Massana, vol dir el comunal, de baix del mur, no? Per tant, està dient el nom de la torre com la van construir. És gran, és una torre entre tots. Tant terra, arena i una d'obra. I per tant tenim el nom de l'alqueria i el nom de la torre, que eren amasics, però després ja el nom de l'alqueria, Iri, això sonava xinès, els de Coyo Centaina, els primers que van arribar allí, ja li posem la torre, perquè és una torre, i Massanes, perquè per diferenciar de les torres. Benifallim, ara tornem a l'àrab, els Beni, però en aquest cas era Ben o Beni, o Bin, que és una meitat d'Ibn, que vol dir el fill de, seria una heretat, una finca particular, no seria els fills d'una alqueria sencera, sinó una finca xicoteta, una alqueria és un poble xicotet, i apareix com això, Bin Halim o Beni Halim, i el Halim este és un nom propi àrab, de persona, d'home, que vol dir el prudent, i és normalment una abreviació d'Abdul Halim. El prudent està en un dels noms de Déu, això és 99, i tots els Abd, Abdusalem, Abdurrahman, tal, són servidors del prudent, servidors de l'altís, servidors del gran, servidors de tal, servidors de Déu, doncs, però es posen això com a nom, no? Per tant, Abdul Halim es quedaria en Halim, abreviat. El coll no existia en època, això que hi ha una fila que es diuen que Calcodianos, de Moros, no? La Xina, Alcòdia, la ciutat romana, perduda, l'Atlàntida d'Alcòdia, que és la ciutat romana, sí. Però això és perquè és el complex d'inferioritat dels burgesos, dels segregats amb industrials i tot. Perquè... No hi ha coi, però... Bueno, deixem-ho estar. El tema està en que si els il·licitats tenien il·lici, i no eren els charos, eren il·licitanos, i els alacantins tenien el Lucentum, el Lucentinos, i tal, pues Moratos han de ser algo també al Codiano, i ja està. Si inventem la ciutat, no està, i els de Castelló, que era la plana, no hi havia res tampoc, Castàlia, la ciutat de l'estadi de futbol del Castàlia, no? Dius, però això no existia mai, una castanya, no? No, Castàlia sí, però Castàlia no. Aleshores, això són noms que s'inventen i tal. Però realment no hi havia res, hi havia el castellà, hi havia un castell de moros, ja mig abandonat en l'època de Jaume I, i sobretot el riu d'Alcoi, que és el que Jaume I es troba allí i apareix en el repartiment, abans de fundar-se l'Alcoi. Alcoi agafa el nom del riu d'Alcoi, que ja existia, que ja es deia riu d'Alcoi en la documentació, 6 o 7 anys abans que es parlava de la vila d'Alcoi, que no existia. La funda sobre no res, no hi havia cap poble allí, fan una vila nova, i el riu d'Alcoi és molt interessant perquè fa 75 quilòmetres fins a Gandia, on desemboca, com sabeu, i recorre des de les muntanyes de la Mariola i tot això, que és terra de pastures, com sabeu, fins a la Marjal d'Oliva, Pego, Gandia i tot, que també era terra de pastures, també. Unes pastures allà, baix, d'hivern, perquè en hivern si està millor, les ovelles, el vac, tot el que està per allà baix, n'hi ha plogut en tardor, n'hi ha verd, i després se'n pujant a les muntanyes mig any, els pastors, en aquella època, també en la Naitana, se'n baixant a la Xàbia i pujant després a la Serra Naitana, en fi. En aquesta zona hi havia transterminant-se, com recorregut. I les pastures d'estiu estaven en la muntanya alta, que ja no nevava, ja estava fresquet, i les pastures duraven més frescor, no hi havia tant de calor com en la plana. Doncs bé, aquesta transhumància, per a mi, és el que va donar nom al riu d'Alcoi, perquè hi ha una paraula que és acaloi en amazit, que vol dir la transhumància d'hivern. Però d'Acaloi a Alcoi és molt fàcil aquesta metàtesi, igual que diuen ganivet, gabinet, no? Aquests canvis són molt fàcils i en amazic es produïen molt. Per exemple, i gaf, que és
un cap que s'entra des del mar, es feia Ifac, a vegades es pronuncia Ifac, dialectalment, a vegades, igual que nosaltres també diguem moltes coses al revés, no? Maldites i tal, no? O murciàl, o murciàgalo, no? Que en castellà elles no són vàlides, aquests canvis, d'això, pues, igual que s'ha produït en Ifac, podia haver-se produït en Acaloi, al Coi, per l'alt de l'àrab, com que no és l'àrab, al Coi, al Baix del total, pues, d'Acaloi, al Coi, no? I això ens dona la pista, també, no és àrab, no hi ha res àrab, no hi ha res llatí, no hi ha res ibèric, que li dona que trellat i forrellat de la cosa, perquè hi ha altres topònims per comparar. Tenim Jub al Coi. Jub vol dir el Jub, sense l'article, Jub al Coi. I està a la part alta d'Els, per on entraven els ramats a pasturar en tot el fons d'Els quan venien per Elda, justament. Per tant, el Jub dels ramats de la hivernada d'hivern, on abeuraven els ramats de la hivernada d'hivern, que anaven a baixar, si ja tenia, seria la etimologia també de jugar al Coi. I tenim també el Coina, que és una partida del segle XIII del Coi, en el Coi estava el Coi, però també estava el Coina. I el Coina, així, Oina, és un plural amazic, o sigui, serien les hivernades, les pastures d'hivern, o el que sigui, o sigui, el que tenim el Coi, el singular en el Coi, i el Coina, el plural, no?, del mateix nom. I per això jo us deduïs que deu de ser, ni ara de tecnologia possible, sinó simplement per aquestes repeticions i per aquestes coincidències, el Coi és el riu de la transhumància. De fet, Benimarfull, Amarfull, volia dir les transhumans, sempre les de Benimarfull, que estan prop també, és a dir, que hi havia molta transhumància i n'hi havia alguns d'ells, però això ha passat molt en els berbers de Nord-Àfrica, diuen anar dels moltons als peixos, els peixos als moltons, és a dir, de la muntanya al mar, i del mar a la muntanya. I es deixaven es deixaven una part de la població, es quedava a guardar totes les coses des que se n'anaven, tornaven, i on ho guardaven? Pues en unes covetes de moros, en la paret. Ho sona? O caire, sí, alfafara, bueno, molts pobles, etc. Sí, i més al nord i tal, i en Navarrés, en Costera, etc. Pues bé, i aixòs transhumans guardaven les coses, se'n baixaven a la zona de Gandia, pel riu, i tornaven per allà. Per tant, també això confirma també aixa cultura berber que hi havia de transhumància i aixa translació de costums de Nord-Àfrica així. Que de fet l'escola ens les ensenya molt, perquè ens diu Espanya limita com Portugal, com Andorra, com no sé què, com França, i el país que tenim més pròxim, Algèria, no s'anomenen a l'escola. Doncs l'han anomenat que limita, doncs limitem molt més en Algèria que en Portugal, evidentment, en França, sobretot. Per tant, aquestes coses, deixar lògica i tal, que l'escola ens la lleve, doncs n'hi ha que recuperar-la per interpretar aquestes noms. Ibi i Tibi. Això dic jo, va fer la broma en les xarxes. Es fan parella i com Mili Vanilli, no? El nom, es pareixen molt el nom, i això és parella, ahí té que haver una doble denominació, un significat que un complementarà, perquè és estranyíssim, no?, que es digui un Ibi, la Ibi, i estiguin al costat i no siguin el mateix o paregut, no? I això és el que em va portar a buscar, perquè no té res a veure, bueno, tenim el llatí Ibi, que vol dir allí, i Tibi, que vol dir patú, però en un poble no es pot dir allí i l'altre patú, això no té sentit el llatí. I seria molt estrany perquè els romans posaven noms de persona i de finques i tal, no de tu que estem pagallint, no té sentit en llatí, no té sentit en àrab, no té sentit en cap llengua, ibèric tampoc pareix, tota la fonètica, en els països dels albars, evidentment, i sí que es pareix a coses berbers. Per exemple, hi ha un verb en amazic que és ebbi, i en dos bes, bebe i ebbi, vol dir talar, tallar arbres, desforestar. Aleshores tenim la forma verbal ibbi, en dos bes, que els catalans deien ibbi, però en dos bes no en tenim nosaltres en la nostra llengua, això existeix. Ibbi vol dir atalat, o el que està ja talat, o el talat, vol dir el que ja està tallat, ibbi. I tebbi, que de tebbi a tibi, si m'equiu, que si tens ibbi, doncs per dir és tibi, segurament, vol dir talar sovint la tala, el que està talat. Per tant, seria que van vindre els berbers amb els ics, la interpretació que deia jo, i van deforestar part del carrascar per poder tindre terra de conreu, perquè això hi ha un carrascar immens, estaria buit, d'Ibi, i després van continuar en Tibi, per colonitzar i tal més territori, i per això un es deia Ibi i l'altre Tibi. Però després tenim també l'alqueria allí de Benitapip, que vol dir els fills del llenyater o del talador, en àrab. Llavors és Benitapip, una altra alqueria que ens dona... I tenim Benitabuela, que és una altra alqueria que hi havia allí,
que vol dir els fills del tio Tabuela, que vol dir Sabina Turífera, Juniperus Turífera, que és un arbre molt apreciat, és veritat, això. Sí, està molt per artesania i tot. Sí. I justament l'únic indret al sud del riu Xúquer, on els mapes dels biòlegs, que estudien la vegetació, documenten, els botànics, vull dir, documenten aquesta espècie és el Carrascar d'Ibi. Per tant, molta casualitat, no? La Tabuela i tal, doncs, l'aprofitarien, seria l'únic lloc on trobaríem aquesta planta, no? Per aquesta zona, que hi hauria més, ara no queda per canvis climàtics i per tot, no? Però tenim tots els topònims, es porten a la fusta, a l'explotació forestal, hi ha una zona doncs, que viuria d'això, millor en Alacant, on sabeu, fusta poca, no? Doncs potser baixarien allí, llenya, fusta, carbó, tot el que pogueren, perquè els carrascars d'aquesta zona eren... I clar, jo interprete que, segons doncs, Azuar i altres arqueòlegs que ho han estudiat, la zona més antiga de poblament en aquesta folla és la vostra, Castalla, que és on estan les alqueries en nom, doncs, en nom en llatí, no? En la mateixa Castalla, mira que n'hi ha el Cabanyes, Favanella, són noms en llatins. Tant els llatins, els descendents de romans i tal, els poques que quedaven, això, tenien així el roble, però després van els canvis nord-africans i van colonitzar la part d'Herma, no? O Niu, que també és ara sí, que la veurem, Ibi i Tibi. No sé, en la zona un poc, clar, per això van posar noms amb els ja no llatins, perquè no eren llatins, eren, i no estan a l'avisar segurament, i tenien època de desamoades. La ceràmica és més tardana, sí, la ceràmica és més antiga, era probablement la de Castalla més antic. Això era el nom, el Falla de Castalla, el nom a la comarca. En el cas d'Onil, tenim això, l'alqueria i la torre, però tenim la serra d'Onil, no? La serra d'Onil, i la serra per a mi és el que va donar nom, sempre passa o la serra donar nom al poble, o el riu, o a voltes es trasllada una cosa al castell o tal. Tenim Onil o Unil en la documentació més antiga. I tenim també una altra cova, l'únic que hi ha per ací prop, la cova d'Onil o Ontinyen. I les covatges del Fontanal en la serra d'Onil. I què tenen en comú el cova d'Onil i les covatges del Fontanal? Doncs perquè són llocs d'inhumació col·lectiva prehistòrica, en ossos abundants de persones i dos oculats i tot això, de la mateixa època. Per tant, ells, els albacics, interpretaven que allò era una zona d'inhumació, un sepulcre, una tombes o alguna cosa així, no? I això es diu en amazic Unil, o Onil, depèn de pronúncies dialectals, no? Unil. I Unil, en Algèria, vol dir un sepulcre i inhumació, en Tunísia, per exemple, quan fan un velatori, fan un menjar, que es diu Amensin Onil, el sopar de la sepultura, perquè es desacomiaden, com altres civilitzacions antigues, no? I després va llegir un butlletí oficial de Marroc de 1914 que aconsellava passar per un il où le montre les importants rotes d'Ipsibanou et le tombeau d'un sang mystique, que era una zona de sepulcres, de místics i de no sé què, que estaven en Terrasseu, una necròpoli. La necròpoli seria un il, el lloc de sepultures, les coves funeràries, els sepulcres antics, etc. No? En amazic, perquè no n'hi ha cap altra interpretació possible en altra llengua. Castalla, pues, ho simplifiquem així, més clarament, tenim que l'origen doncs, hi ha la ceràmica del segle X, en el castell, era un castell més antic de la zona, i després l'alqueria de Castalla, on la té així l'enfat Castalla, que apareix mencionat per Sant Juan i Benidrís en 1191. Sabeu qui és Sant Juan i Benidrís, el primer que menciona el vostre poble? No sabeu qui és Sant Juan i Benidrís? No, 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 pues un poeta de Múrcia que va fer un viatge del territori valencià i passa per Castalla, que no era Castalla. Cabanilles de... Cabanilles de... Sí, bueno, un viatge poètic, ell poetitza molt i parla de què bonic que és. Parla del castell de Calpo que construir, de Finestrat, no sé, però tota aquesta zona l'ha treballat. Aleshores, després apareix com a Castalla en la seva adaptació de l'àrab, no? I la Pobla Cristiana de 1287, i el nom de la Folla de Castalla, que és antiquíssim també, 1289, apareix documentat, no? Ho sabeu, això. Suposa que el llibre 635. I tot això és una metàfora llatina que la recupera, sense saber-ho, perquè la meva ho sabia, és arabista, no és precisament llaminista, Salvador Jaffer, ell del Ràpol de Salera, que diu, la meva vall ibèrica moresca és un castell de llances. Una vall és, en certa manera, un castell, no? Voltant muralles, que són muntanyes. Però això els romans ja ho diuen, no? Castellum, en uns diccionaris molt boniquers que gastem a l'institut, això és una broma que es deia Vox Vox, és un nom lletíssim ara. Doncs apareixia Castellum, primera excepció, un fortificat. Segona excepció, fondo entre muntanyes. Llavors el Castellum era un lloc tancat entre muntanyes, no? I tenim diferents gradacions en la nostra autonomia. Tenim el fondo xicotet, el fondet, que és Castellione, el diminutiu one, no?
Castellonet de la Conquesta, Castellone, Castelló, ahir no hi ha cap castell, és una torre només, i és un fondet, ahir en la Safor, que és això, Castellonet, és el Castelló, el castell menut. Després tenim el normal, el Castello, en llatí seria mal parlat, en llatí tardà, és el clau de muntar, castell de castells, que és el Gisne Castell, este, el Gisne és el castell en àrab i Castell era el nom de la galleta, no era el castell, era Gisne. Castell de Cabres, també no hi ha cap castell, és tot un fondo, i després tenim l'augmentatiu en va. A veure, l'augmentatiu de clot és clota, el veig estan les clotes, un cos gran del terreny. L'augmentatiu de pla, plana. Plana, un pla és no res, una plana és, per exemple, el diminutiu de folla, és Follos, el poble de Follos, són clots xicotets, no? El masculí és diminutiu i el femení augmentatiu. Castalla és augmentatiu, és el gran Castelló, és la Castalla, el gran castell, el gran fondo entre muntanyes. O sigui que la folla de Castalla és un tautònim, una tautologia, sabeu que es diu repetir les dues paraules amb el mateix significat, diferents llengües, no? Pues, un tautònim és un tapònim que repeteix la folla de la folla. Castalla és la folla, el lloc fondo entre muntanyes, és el nom de la folla. I el principal castell, el primer que hi havia, va posar el nom del castell de Castalla, de la folla, no? Per això ens diu la folla de Castalla i així s'ha quedat el nom en la comarca i en el castell. I a la Bisbal doncs, ho teniu ahí, Castalla o Castella... En Castella passava el mateix, Castella és el mateix que Castalla, la mateixa etimologia. Perquè Castella no era res, era unes valls molt fondes que es diuen les merindades, tot és una vall, realment una falla gran. Es diuen les merindades de Castilla que estan al sud de Cantàbria, al nord de Burgos, és a dir, Burgos era islàmic, eren musulmans, allí, l'únic que tenien era les merindades de Castilla i d'ahir va néixer el condal de Castilla que va incorporar a Burgos, no? Per tant, allò era també una castalla, castalla, castava, castala, en la documentació àrab de l'Àndalus, que hi ha molta més documentació, ho sabeu. I d'ahir ve Castilla, igual que feien Alacant, Alacant, Alicante, doncs feien de Castalla, que era com es deia Castella antigament, Castilla, Castilla, no? Tanquen, el que diem. Alacant, Alicante, Castalla, Castilla. I en valencià, no? En valencià i en àrab es mantenia Castalla. Nosaltres van ser, diguem, Castalla. Si Castalla hagués estat en Castilla, es diria Castilla i Castilla, ara, no? L'hauria tancat, però s'ha mantingut obert. És a dir, Castalla i Castella és el mateix. La mateixa paraula llatina, el gran castell, bueno, en el sentit de fondo, no? Clar, bueno, com ha posat jo ahir, i això ho tenim simplificat, i no hi ha res més. Bueno, també hi ha un altre castell blanc, a Portes de Pallars, que també és un fondo, no hi ha cap castell, que ara es diu Castell Blanc, que és castellanitzat, però la documentació indica és Castell Blanc. I blanc, tampoc té a veure en blanc, té a veure en blanc que vol dir en amazic les excursions, perquè ahí està la olla de barranca de les víbores, no sé què, o sigui que també coincidís, no? Que o sigui, a voltes les coses, plàtano, quan l'oro parece, plàtano és, no? I ahí tenim, veiem la falla, el tancat entre muntanyes, el castell, i el castell, doncs, el primer que no fes, el que li va donar mal. I amb això, el conte contat ja hem acabat. Moltes gràcies per l'atenció. I ara, si voleu, obrim un torn de paraules. Connectarem les llums, ara quan tinguem les llums que són, i així ja farem poc més. I si n'hi ha dubtes, perquè veig que n'hi ha gent de Biar, gent que viu en Xixona, gent de Castalla, ja no sé si n'hi ha d'Onil, igual, bueno, algú és d'Onil, igual teniu alguna pregunta. Farem una foto per xarxes socials, i gira que queda xulo, ara que hi ha calor, a veure, gira Joan, gira, presentava. Molt bé, doncs ara digueu-me coses. Sí, xala. Bueno, fet el cap al món, sí. No. És que has dit moltes coses. No, però és que has dit moltes coses. T'ha contit que tota la vida lo de Ibi, dient que era entre dos rius, el poble d'Ibi, i que volia dir entre dos rius, i clar, ara, igual com la Torre de les Maçanes, i que era una que estava bien a ver cap, i era de la Marçana, sí, sí, no, és que això es diuen les etimologies populars, no? Pi i canya, pi i canya, pa i porta, no? Un pa i una porta. I l'escut de sueca és un perro atat a una sueca d'un àrbol. És de veres?
La sueca. Diu, jo vaig, uno de sueca, vaig presentar el sueca a la casa de Joan Fuster, justament, i em van preguntar, diu, jo és que vaig anar a la mili, tota la vida pensat que en castellà soc es dia sueca, i vaig dir als que estaven allí, pues nosaltres tenemos un perro atado a la sueca de l'arbo. I se li van burlar, home, que no sueca castellà, no se dice sueca. I ens dibuixaven, i vaig descobrir ahir la mili, perquè clar, l'home pues, tota la vida convençut. A mi m'ha cridat l'atenció lo del cor. El riu és el Serpis o el Barcelona? El camí, el riu camí, el riu del coll. És el Serpis. Sí, el Serpis, sí, clar. És un riu camí que comunica a Safora. Sí, però com té la flor del Barcell també. I ja no sabia si era un o l'altre. Les transhumàncies seguint el riu, seguint el curs del riu, però el baixet, com a altres muntanyes, pujant els animals, el que anaven sempre. Sí, els erudits antics, doncs antics, erudits d'estos que Bueno, li diuen, ai, Castro, Malto, tal, tots els llatinistes, que donaven pel llatí i tal, els retors o això, volien que fos el poble més antic, més bonic i més... i que Juli César l'havia fundat. El meu profe va fer flou i em va dir, Castalla i Castella és la mateixa part d'obra. O sigui, que significa... Sí, doncs ja, mira, ja... I la giràcia plou. Sí. I era Ximocatubla. Ah, era Ximocatubla. Però especula, per almenys els erudits castellans i tal, que volen donar-li molt bona cosa, en el tema de si seria tierra de castillos i no sé què. Però castella, en castella, en llatí, seria castellum, és castell, i castella és el plural neutre. Però resulta que el plural neutre si no es gastava, perquè això és de la llengua de Ciceró i tal, no així, dient castellos en plural. Popular, ja. Clar, no, en castellà no, o sigui, és una cosa cultista, el voler, pues això, bufar en caldo gelat. Però això que t'ha dit ell de castellà alta està malament, no sé de... No, és, si no és, sí. No, no, és que si castellà fora castellà alta, es diria castellà alta, perquè això no canviaria, castellà alta, perquè això no té per què canviar. A castellà, com canvia d'alta allà, no és impossible canviar. I el que has dit, ni vivi, que així, tota la vida, no, això és que són noms i vers. Ahí està el problema, que com desconeixíem la llengua, doncs és com, diu, doncs això, Carcagentes, Gandia i tal, són noms espanyoles, perquè estan en Espanya. Perquè els arabistes abans tot era àrab, i el que no era àrab, doncs ibèric, perquè no els considerava aquesta llengua. Llavors teníem una taula amb quatre pates, teníem el llatí, que representa una pata importantíssima de la comunitat valenciana, l'àrab, que n'hi ha moltíssim, la principal. Després teníem el valencià, que és evident que després hi ha tota l'autonomia valenciana, i ens faltava la quarta pata, ens caia la taula, però ens faltava la pata berber. Els berbers estaven així, venien en un doncs, àrabs poquets, ho diu Pierre Guichard, la berberització de l'Àndalus, el Tate. Pierre Guichard és el gran arabista, que va descobrir un poc com era la cultura islàmica del País Valencià, i va dir, les fonts àrabs diuen que això estava ple de berbers. Si estava ple de berbers, i la ceràmica és berber, i en el Museu del Coll de la ceràmica berber, d'ahir del Tossal de Mora de Benillova, doncs és normal que es mesclaren tots, però que deixa mescla, doncs així eren topònims àrabs més cultes, topònims vulgars berbers que s'han conservat i topònims llatins que s'han preservat també, perquè molta gent parlava encara el llatí mal parlat. Els aborígens, podríem dir. La hipòtesi de Massig és molt... Tots són andalusins, parlem de cultura andalusina, perquè l'andalus era molt divers, eren jueus en Dènia també, i hi ha un topònim hebreu, ja ho veureu també en el llibre, si teniu curiositat, en el País Valencià, perquè és normal, si hi havia hebreus. Respecte a l'onim, així diem onim la covil. La covil. El covil, sí, covilens i tot això. Però el covil és com si diguem un refugi, un amagatall, un lloc on... Sí, d'animals o de persones, això sí. Una covil. Però això serà un poc, potser, per rima o per el que siga, perquè no, en la documentació antiga, no apareix mai covil. És una cosa popular, és una semblança popular. L'onil, doncs, apareix que sigui covil, no? Acaba nil. I quantes paraules valencianes acaben a nil? Poquíssimes. Per tant, la gent intenta lligar caps, però clar, si no coneixes... Que fes el seu univers. Clar, però el seu univers va explicar-se-ho. Així hi ha un topònim que és Torria, o Turria.
Torrià. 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 És que podia ser Torrià. Podia ser perfectament un cognom. No ho sabem, això n'hi ha que buscar també. Però és una poca romana. En una partida. Sí, sí. I quin tipus de partida és? SK o... SK, SK a prop de la serra. SK. No, les valls. Bueno, va entre Castella i Onís. Sí, Castella i Onís. O Castella i Saix. Castella i... Doncs Castella i Saix. No, Castella i Saix. És la part de Montella. Sí, sí. Molts topònims a Masí comencen per T. Podia ser a Masí, no sé dir-vos què, potser també refugi i tal. N'hi ha una paraula que podia potser lligar ahir, però no ho sé. S'ha de veure un poc quines mencions antigues té, de quina antiguitat, de quin... quan apareix... Personal, Turris, el Sinapol, Romà, no? Turrià, però Turrià no... Però no té el que vol dir. No ho sé, que sona no vol dir que siga. Que sona no vol dir. A més, és el nostre imaginari. No, no, i que tampoc ho hem d'inventar-nos. Jo... Tu vols que siga Romà, clar. Tornem a les unitos, Turris, Turris, Turrià, Castros Altos i Albala. Sí, sí. Que és la partida, Castrolatos de Iasaba i Amarla, que és una alqueria, que això sí que s'ha escapat. S'ha escapat i està escapat. I antes has dit algo de Onir, en Onir sí que n'hi ha una vila romana gran. Sí, sí, la vila romana està ple en cotxes llocs en Catalunya. I, però ho dic jo, perquè a veure si ve de l'etimologia de com es dia la vila, no ho sé. Segurament començaria com un poble de pastors, els pastors li posaven un home a la serra de Sidon i el de Castalla, o depèn que no sé d'on vingueren, però li posaven on veuen les coves aquestes i diuen la serra d'Onil, la serra on està sepultes, per entendre-nos, perquè passeu per allí i vegeu... I així veia una vila en Cabanyes, que Cabanyes... Cabanyes, Cabanyes, com Cabanyes en Castelló... Cabanyes i l'Armena, en Onil, i la Llúcia. Com es diu en Onil, com es diu el... perquè hi ha més costa de Santa Anna. Favanella. Favanella. I també anomena el que hi ha al costat de l'altra patella, la que està al costat del riu, al costat dels barraques. La Folla de la Pereta. No. No, el Sarganella. Sarganella, sí. I això també s'anomena en el llibre dels fets. A veure, hi havia una paraula de Emilio? No, Emilio no, Paco. No. No volies dir alguna cosa? No, no, no. Una pregunta. Ah, no, sola mà. Així, en la Falla de Castalla... A mi que m'ho he preguntat és si tens intenció d'arribar-te a fer el mateix en altres pobles? Home, està tot el territori valencià, en el llibre, vull dir. Pots pegar-li la volta de tot el llibre. Ah, per cert, no tinc intenció. No m'interessa. A Xixona està, a Xixona està. Però aneu una cosa. No has comentat res de Busot. Ah, no. És que ja Busot ha anat un poc a pegar-li la volta. Però Busot està comentat. El que volia dir-vos és si ací hi ha alguna entitat de població que tingui condició de pedania o sigui suficientment, que hagi de ser un municipi, que hagi de ser un senyori a banda, que tingui una església, que tingui una escola... o algo, no, en veritat són masos, el que hi ha sí són masos. I la població està concentrada. Només la Garrella i les Barraques. Sí. I la Falla Catalina. I la Falla Catalina. Però són pobles, o la gent es considera poble, o són... Però la Falla Catalina... Són conjunts de masos, no? Cases de camp, molta gent i tot. Masos. Això és terra de masos. L'únic que n'hi ha cap veterani o festa particular o ermita o alguna cosa així. Només en canvi, el Marra que diu Federo, això sí que se sap que és ara, que era un conjunt de cases, en un territori. L'autodia se sabia, bueno, ja n'hi ha molta història d'ell. Això ho dic per si n'hi havia algun llibre d'ell. L'autodia va trobar la necropolis. Una necropolis. Una necropolis d'allí. Sí, sí. No, l'arqueologia se n'hi ha molta perquè aquesta falla era molt bona, era d'època romana, d'època medieval, estava sempre molt poblat i molt bé. Mateu, en Biar, què diuen? Quina opció de les dues és més acceptada? La vella és el poble, diré-ho, perquè ha escoltat sempre moltes expressions d'aquest tipus i cada una té la seva versió, però sí, és veritat que diuen que els romans vien a Piario i que els morros tienen espais de dir que Biar, que és un nom de paus. Jo entenc que és més lògic que siga el segon, no? De poble. El moro, l'origen moro.
No hi ha abans no apareix cap resta arqueològic, res. Això és automàtic que possiblement no hi ha serà molta antiguitat. És que lo de Irse a Pianum, això ve de l'època ja renaixentista, quan es recupera el llatí com a llengua i cultura, i és una cosa també de bufar en Caldogera, de voler assenyar-hi una ciutat romana de Pianum. És un nom un poc, però realment seria no una Pianum, que és una cosa d'abelles i tal, pues això, sinó a lo millor la piare, o sigui, simplement la caputxa d'una la colmena, la forma del poble, la muntanya en forma de no hi havia castell ni res, i diguen això, perquè hi havia... En el Piare pareix que apareix un mapa de Ptolomeu del segle II o segle III, en el que apareix un tal Piare, un nom a Piare, però no se sap molt bé on està. Clar, no deu de ser ahir, perquè... En el que d'ahir algú va fer algun cas i va dir, però això pot ser Piare. Igual estaran en Toledo i les van posar ahir, però això no... Jo crec que en tots els llibres que parlen de romans i terres valencianes no apareix cap a Piare ni cap res. És com és el codiat, no? Sí, una cosa així, no voler ser i tal, molt important, i està clar. Alguna pregunta més? Sí, i de paraules que has dit així jueves, els jueus que van estar així a l'edat mitjana, quan estava l'Al-Andalus parlaven ara, i després altres llengües. Sí, sí. Sí, però per exemple... No deu de venir a cap no? Beniarbeig, que era Beniarbeig, antigament Arbeix és un nom jueu. I en DNI hi havia una colònia jueva molt important, però si diuen un propietari jueu... Ja, però vull dir que ells parlaven la llengua que hi havia... Ells parlaven l'àrab, però no, però també l'hebreu sempre l'hem observat, perquè està a la València del segle XV, parlaven l'hebreu en casa i sabien i tot, o sigui, com era la llengua cerimonial, és com si, per exemple, passaren segles, no sé, el valencià fos sagrat a vosaltres i deixaran de parlar, doncs ara parlar tots castellà, però el valencià ho sabem en casa com una cosa d'identitat, no? Doncs aquesta identitat, els noms també es posaríem en valencià, posaríem, és a dir, que continuaríem això, me siento muy valenciano y como con mis hijos el nombre valenciano, no? Que diuen, no sé, valencià no tens res, però ho intentes. En moltes ciutats marroquines n'hi ha colònies jueus i barris jueus i parlen ara. Mira, Bolulla és el nom... Sense cap de problema, però avui en dia, Sí, sí, però... Vull dir que és allò... Bolulla... Allà on estan... Allà on estan, han parlat la llengua d'allà. Bolulla... És una tribu jueva, igual que van vindre a ser jueus, al nord d'Àfrica també van anar més que sí, perquè estava més prop, l'Israel, en la diàspora, van anar, hi ha colònies, hi ha moltes, en Marroc i tot això, no, quan s'expulsen de quan el trajat es pujo el temple... Quan se'n van, quan el resultat que es tiren. Exacte, en època de la diàspora esta romana, que destruïxen els romans, els rebels dels romans, és bufant o pols. Se'n van, i la lògica és que vagin més al nord d'Àfrica, que sí, es arriben a última hora. Però en el nord d'Àfrica hi havia tribus senceres, en Bolulla, que venen del punt d'en Bolulla, sí, no és la Bolulla en Sevilla, que eren jueves. Que després es convertien en islam? Segurament sí, però de l'origen eren jueus. I parlarien l'àrab o la masica allí, però s'ensenyaria a parlar la masica, i després així ja parlarien l'àrab, i van canviant també de llengua, és molt fàcil canviar, potser de religió no tant, però de llengua és fàcil. També està la toponímia mossàrab, no? Toponímia no pot ser mossàrab perquè no té fe. Les llengües no poden ser mossàrabs o musulmanes, per exemple. Ja sí, ja sí. Ahí està el defecte. Campello, jo, guaçaola, jo, filologia, campello, patraix, com a mossàrabisme. Sí, però el terme, el que dic jo, està bé, campello és el que dius com a mossàrab, però això de mossàrab ja fa dècades que la filologia no es diu perquè és un narro de contes, perquè mossàrab és el cristià que viu en terra de musulmans. No pot ser una llengua, és una religió. És una cosa... Però la llengua, la filologia és com un mossarabisme, no? Mossarabisme, això ja fa temps que en les facultats de filologia no es diu. Però fa 40 anys que no es diu. Sánchez Warner diria mossàrab i mossarabisme i tot això. Sánchez Warner... Acabas de dir jo, Campello... Sí, sí, ho sé, ho sé. Però això... No pot ser mossàrab de la mateixa manera que no poden dir un castillo musulmà, perquè castells no s'han genoll ni res ni res. És andalusí, o sigui, tot és cultura andalusina. Això com a cultura, és la cultura, el que fa els castells. La religió, els musulmans viurien en un castell andalusí, lògicament. I també podien viure mossàrabs, és a dir, cristians, en castell andalusí. Però la toponímia que creaven els mossàrabs i la llengua que parlaven els mossàrabs no podia ser mossàrab, perquè no era una religió. Era una llengua romans,
que ara se diu el romàs de l'Andalús o romandalusí, és el tecnicisme que ha creat per substituir això de mossàrab, que era, que era incorrecte, era, era improcedent i tal. Però està bé, la tradició us diu això, mossàrab, mossàrab i tal. Molta, a més, el mossarabisme estava exaltadíssim per l'espanyolisme, perquè dia que aquí vinieron los árabes y empezó la dominación agarena. Y después nos quitamos el yugo aragareno y vinieron a liberarnos de la reconquista. Ni reconquista, ni yugo, ni mozárabe, tot això. Fora, vull dir, coses tècniques, crítiques, racionalment argumentades. Això és el que el llenguatge acadèmic i humanístic al llarg dels anys ha intentat depurar-se, depurar-se de racismes, de coses ideologitzades, de nacionalcatolicisme, de coses així. El mossarabisme forma part un poc d'aquesta ideologia, no? D'això. Ara més d'Espanya, que va tenir quatre dates i es van acabar pront. I damunt van aprendre l'àrab en seguida, també en Córdoba i tal, que no n'hi havia més, doncs, parlant l'àrab, eren cristians, evidentment. I es va costar més de deixar la religió, però al final la van deixar, o els mateixos almohades o almohades, els poques que quedaven, es van endur al nord d'Àfrica i es van expatriar i tot, i es van convertir-se. Però no era, eren mossars de religió i parla romans i després se l'avisen. No? No, aquesta del que has dit, que cal anar alerta i utilitzar les paraules, perquè ara ja no és correcte dir reconquesta. Ja que clar, no és que... No conquerien res. Exactament, no reconquerien, perquè no existia res abans, ni els que venien tampoc tenien els que voren els d'abans, els visigots, no tenien els que voren. Però clar, hi havia una ideologia que deia, no és que Pelayo és com si fos l'últim rei visigot i va reconstruir Espanya, i els reis catòlics ho acaben. I això hi ha mapes molt bonics en el franquisme, en llibres que potser alguns de vosaltres els majors els han estudiat. Això ja, tot això ho han superat una mica, però queden ahir el mossàrab i tal, que això és l'obsessió dels blaveros, perquè blaveros, doncs, el blaverisme és espanyolisme pur i dur. En València ciutat i tota la gent que, doncs, a vegades falsifiquen la història i tot, els mozárabes i el valenciano i els íberos també, els romans, pots parlar en valencià, no? Els romans també. Però damunt de César van passar en valencià i se va saltar tot. Perquè ja la prehistòria parlant, doncs, els romans no van poder evitar-ho. Es van conformar i van dir, en este tros, tot l'imperi parla llatí, però és València, que parla en valenciano. Però valenciano en castellano, tot el món. Que és la història valenciana en castellà. O sigui, aquestes animalades i tal, jo crec que estan superadíssimes i vosaltres, com a persones cultes, ho sabeu massa. No està superat, superat, però si no tens compte en els últims... Bueno, no crec que sigui massa superat. Tornem a la batalla. No crec que sigui massa superat. Però home, això és una... Sí, superat científicament, sí. Sí. Però que la societat no faci cas de científics, ni de literats, ni de res, sinó que faci cas de gent com Trump, per exemple, la representació de la cultura americana és Trump perquè li voten. Imaginem-nos la cultura americana, el que és, doncs el que és Trump, no? L'estupidesa, però proclamar. I això serà el pròxim president o dictador dels Estats Units de 5 anys. I anem cap ahir, cap a la ignorància, i la gent jove cauran això, i separant, entre altres coses, perquè no s'obrin d'aquest tipus de conferències. No s'entén res, ni l'importa. Sí, això és el futur, però bé, és un futur negre, nosaltres ja no ho coneixerem, els nostres pisos patiran. Sí, això segur. Si tenen un poc de cultura. Si no tenen cultura, no ho patiran, superaran. Sí. Bueno, Abel està molt content de veure gent jove, perquè diu que mai s'han encontrat... Home, mai, no. Mai, molt poc. Gent jove a les conferències, per tant, torneu, la Xina, els conferenciants estan més a gust. Això no va per mi, no? No. Per les que tens al costat, darrere, per ahir. Pues que sapigueu que m'ha fet vindre ella, eh? Pues molt bé, això està molt bé, no? D'acord, vaja. I jo li dono de la llavors. Bueno, doncs simplement, si algú vol un llibre, el preu són 24 euros. El poden dedicar i si no, doncs donem per acabar l'acte i moltes gràcies per haver vingut un dimecres, que no és habitual en el nostre programa, però bueno, a mi m'ha agradat, estic molt content de veure, estem molt contents de veure algú molt bona col·laboració, de veure tanta gent avui i tan variada de tants pobles, està bé, moltes gràcies. Si algú no disposa de calendari d'enguany, n'han sobrat uns quants al centre, si algú vol... Entens?
Teniu o no? Sí.